Hola, Vilafranca. Hola, jo sóc la Txell i aquest any marxaré de vacances una mica de tot. Me'n vaig una mica a la muntanya i després una mica al mar. Hola, sóc el Jordi i aniré a la festa major de l'Ordal. Hola. Aquest estiu em vaig a fer una ruta per l'Alt Pirineu que es diu la Porta del Cel. Aquí marca que són 5 etapes, però jo la faré en 4. Hola, bon dia. Sóc el Javier. Aquest any me'n vaig de vacances a les Ries Altes, a Galícia. Hola, jo sóc la Mireia i aquest any, mira, me'n vaig cap a la muntanya. Que passa fred, que no m'agrada gaire, però vaig cap a la muntanya, a Prullans. Jo em dic Cristian i aquestes vacances aniré a passejar a Vilafranca, treure el gos, fer coses de casa i veuré la festa major de Vilafranca. Hola, me dic Vanessa, visc a Vilafranca, com m'agrada molt la natura i els animals. A la meva gossa passejaré per Vilafranca a prop per la muntanya, visc a la natura.